Màquina automàtica d'ompliment de pols de grànuls en farciment de pesatge i màquina d'alimentació de taula giratòria. Adequat per a tot tipus de grànuls i materials sòlids, els materials de màquina flexibles es poden seleccionar segons els materials del producte. Màquina automàtica de segellat de llaunes aplicable per segellar diverses llaunes rodones. El disseny de la màquina és avançat, l'estructura és raonable i el funcionament és senzill. És un equip d'embalatge ideal per a aliments en grànuls, amasament de te en grànuls.